I tot això quan Miguel Bosé segueix captivant Barcelona. El cantant fa doble concert avui demà a l'Auditori del Fòrum. Torna amb la gira Estaré i ha tornat a congregar milers de fans. Tu estàs amb ell, Jordi, bona nit. Bona nit, Josep. Sí, hem parlat amb elles, amb ells. Hi havia molts nervis, molta expectació, moltes ganes de començar el concert. De fet, totes les reaccions, o bona part de les reaccions d'aquests seguidors els podrem veure, els poden veure ja a la web de 8aldia, 8aldia.cat, però el que us podem dir ara mateix és que hi ha moltes ganes de veure a Miguel Bosé a Barcelona. Les entrades es van vendre en molt poques hores, en va fer un altre concert, s'ha creat un altre concert per demà dimarts. Presenta el seu nou disc, Bosé MTV Unplugged, on presenta dues noves cançons, però el que hi ha ganes és que canti les cançons típiques, com per exemple Morena Mia, Amate Bandido o Linda. És un cantant que s'ha sabut mantenir molt bé i per tant, doncs, el tenim que acompanyar. M'agrada molt en directe com actua. A part de les cançons emblemàtiques de sempre, a l'escenari em sembla un monstre. Ui, de tota la vida ja, des que el primer dia que va sortir a la televisió fa no sé quants anys, jo ja estava allà enganxada. Amb moltes ganes de que comenci el concert, de poder ballar, de poder cridar.